Bé, bona tarda a tothom. Estem aquí aquesta tarda perquè us volem explicar que hi ha unes possibilitats diferents d'intervenir en persones que han comès delictes violents, molt violents, i que tenen llargues condemnes. Ens interessa incidir molt sobre el per què s'ha fet aquesta proposta, i el que ara us explicarem una mica és el resultat de la feina d'aquests dos últims anys en les que s'ha implementat aquest nou model que us anirem explicant a poc a poc. Sí que m'agradaria començar per una anècdota de fa molts anys que pensem que il·lustra una mica el per què d'aquest canvi. Jo tenia un company a la universitat que era mestre d'un centre penitenciari de Catalunya i ell sempre s'esventava de que els mestres mai miraven el delicte que havien comès les persones que estaven a dins de la presó, que ells treballaven amb els interns i que a partir del tracte diari, doncs d'alguna manera interactuaven, adquirien compromisos i en funció d'això avançaven els aprenentatges. El delicte no els ajudava a treballar amb aquestes persones i, per tant, conèixer-lo pensava que no era pas necessari. I sempre m'ho comentava quan ens trobàvem i comentàvem les pel·lícules de professionals que teníem cascú en el seu moment. Ell tenia un pres de confiança que l'ajudava molt amb tota la paperassa de l'escola, donava altes i baixes a les matrícules, a d'altres interns, era una persona molt culta, coneixia 5 idiomes i, per tant, també l'ajudava en tot el tema dels idiomes estrangers. Estem parlant de fa molts anys, eh? I a partir d'aquí, doncs, li portava a tots els grups. Bé, feia una persona imprescindible com a, diguem, pres de confiança, i la veritat és que tothom estava molt encantat aquest intern. Tanta curiositat li suscitava el fet de que aquesta persona fos com era i tingués aquesta predisposició que no va poder més i va voler consultar doncs, l'expedient, va voler consultar els professionals per saber exactament per què aquest senyor estava allà dintre si no li quadrava que fos un intern. No? Es va portar un disgust molt gran perquè es va trobar que aquest senyor havia comès un delicte greu. Un delicte, de fet, molt greu. I quan ens van veure una mica el que vam estar explicant és que s'ho estava qüestionant tot, que ja no creien la rehabilitació i que s'estava plantejant deixar-ho, perquè si, com tothom li deia, és una persona que havia estat així de bona i d'avui ha estat sempre tan bona persona, com era possible que hagués comès aquest delicte i si havia fet això ho podia tornar a fer? Ell parlava una mica de que, bueno, ja era així abans i si he confiat, ara ja no puc tornar-hi a confiar. Parlava de quina garantia hi ha si ara... Penseu que en aquella època encara havia la redacció de la condemna i, per tant, l'escola era un dels elements que t'ajudava doncs, a reduir aquesta condemna. Com el puc tenir jo aquí si aquesta persona l'estaré ajudant a sortir abans i ja no s'hi pot confiar, no hi ha cap garantia, no es pot curar? Jo en aquell moment, clar, no era el meu àmbit encara d'històries, movia el cap com el meu cara, amb una reflexió de dir no tens raó, però potser no teníem els arguments que tenim després de 20 anys, 25 anys de treballar en aquest camp i tenir tanta literatura que ens està dient que afortunadament tenim un sistema encara penal que està pensat per la rehabilitació. I per tant, ara la gent compleix íntegrament la seva condemna. La gent compleix íntegrament la seva condemna. El que passa que no és necessari que la compleixi sempre en segon grau. La literatura ens està dient que aquesta progressió de persones que passen del segon a tercer i que anem graduant aquesta autonomia en la llibertat i aquest acompanyament que anem fer dona molt més bons resultats que si la persona surt directament des de segon grau al carrer. I com que això cada vegada tenim més evidències i totes les recerques van per aquí, la literatura internacional, els estudis de desistiment també ens apunten cap aquí per la reinserció, doncs una mica el per què d'aquest projecte és que un equip de professionals s'ho creuen i ho posen en marxa i en un moment determinat, quan ho tenen en la partida, diuen no, només volem posar en marxa, només volem demostrar si això té èxit o no té èxit. L'execució penal es troba sempre amb aquesta, cada dia amb aquesta tessitura. O sigui, el que ha de fer qualsevol professional, el que ha de fer l'equip de tractament, però també ha de fer el director, també ha de fer el jutge de vigilància penitenciària, fins i tot el polític que ha de donar la cara quan les coses no van bé, és jugar amb aquesta balança de seguretat i confiança. Hem de gestionar aquestes situacions per intentar que aquest clima tiri endavant. Tenim tres potes. Un, clarament, nosaltres és els interns. Hem d'intentar que aquestes persones no tornin a delinquir, surtin i puguin tenir èxit a la vida.
Però tingueu clar que la segona pota és les víctimes. És a dir, l'interès de tothom és protegir a qualsevol persona que hagi pogut ser víctima d'una d'aquestes persones sobre les quals estem treballant i que ha pogut cometre aquest delicte violent. Donar eines a aquestes interns perquè no tornin a cometre és protegir la víctima. I amb aquesta està la tercera pota que us deia, una mica que ja no treballem tant en cura, sinó intentem implicar la societat, la comunitat. La comunitat té una responsabilitat i cada vegada més el tercer sector està entrant amb força en aquest àmbit. Entrar-hi simplement és perquè volem fer creure a la gent que el canvi és possible de fer i es pot arribar a transmetre. Es pot intervenir en persones que han comès delictes greus i amb llargues condemnes en clau d'èxit, com ara us començarem a demostrar amb aquesta presentació que hem desbrossat amb aquests 8 punts. Primerament, us explicarem molt breument com entren les persones als centres penitenciaris, com entraven i com estan entrant en aquest nou model. Segon, us farem un perfil, un tast molt, molt breu, molt sintètic, de les diferències entre les persones que estan complint per un delicte violent i el resta de persones que estan complint als centres penitenciaris. Hi ha algunes petites diferències que s'han de tenir en compte. D'acord? La tercera cosa que us presentarem serà els ets i uts dels canvis d'intervenció que estem plantejant en aquest model. Us explicarem com vam dissenyar la recerca i finalment us presentarem els resultats. Els resultats ja directament anirem conclusió per conclusió i anirem comentant els resultats. Us explicarem també què en pensen els professionals que van consultar, els professionals del centre que, diguem, també han viscut o han compartit tota aquesta experiència, els mateixos interns i, finalment, les propostes que fem de millora o de continuïtat del projecte, d'acord? Sense més, comencem explicant com s'intervé. Carme, ens pots dir una mica què passa quan algú entra a la presó? Doncs, tenim tres possibilitats. Es pot ingressar com a detingut, com a pres o com a penat. Com a detingut, en aquest cas, disposaríem d'una ordre judicial de detenció i no cal que ens estenguem més perquè no seria objecte d'aquest estudi. Com a pres, aquí el que tenim és un manament de presó que el jutjat d'instrucció ens farà arribar i l'únic que hem de destacar dels presos és que en principi no es classificaran. Ells romanen dintre de la presó, però estan a disposició de l'autoritat judicial i dintre dels terminis que ens marqui la presó preventiva. I com a penat, aquest és el gruix dels reclusos que tenim ingressats en un centre penitenciari i aquí ja disposem tant d'una sentència ferma amb una pena privativa de llibertat com d'un manament de penat que ens fa arribar a l'autoritat competent. Quan una persona ja es troba penada i ha ingressat en un centre penitenciari, tant sigui de forma voluntària com acompanyat per la força pública, s'inicia una de les funcions i responsabilitats que té l'administració penitenciària, que és la de classificar aquests interns, i s'ha de fer en algun dels graus que preveu la llei. Per classificar un intern disposem d'un termini legal previst, màxim de 2 mesos, que es diu període d'observació, des de la recepció del testimoniatge de sentència. I durant aquest temps el que haurem d'estudiar els equips de tractament doncs és la història individual, familiar i delictiva de l'intern, la durada de la pena, que ens diferenciarà si és una classificació ordinària o executiva, les mesures penals accessòries imposades que pugui portar la sentència, els recursos dels quals disposa l'intern i, per últim, el medi al qual retornarà. Pel que fa a la classificació en primer grau, podem dir que és bastant minoritària, sobretot a l'inici d'un compliment d'una condemna. Implica l'aplicació del règim de vida tancat dins de l'establiment penitenciari i s'inclourien aquells interns que presentin una perillositat o inadaptació al règim interior. En quant a la classificació en segon grau, més del 70% de la població penitenciària es troba classificada en aquest grau, és el règim ordinari de compliment d'una pena de presó i estarien inclosos aquells interns que en un inici no estarien capacitats per portar un règim de vida en semillibertat. Per tant, restarien ingressats en un centre penitenciari ordinari i és aquí on situem la intervenció penitenciària pròpiament. Per últim, assenyalar que també és possible una classificació inicial en tercer grau o en règim obert. Aquesta proposta, sobretot en penats de delictes violents, que són els que avui ens ocupen, doncs de vegades és una mica incompresa, sobretot a nivell social, ja que es té la percepció de que una persona que ha estat condemnada per la comissió d'un delicte violent està accedint amb un temps excessivament escàs al règim obert
i hem d'entendre que ben bé no és així, que un tercer grau no deixa de ser una altra modalitat de compliment d'una pena de presó i com a tal es troba prevista en el nostre ordenament jurídic i a més amb les dades que avui us presentarem amb una valoració d'èxit. També he de destacar que en el cas de ser necessari està previst també seguir programes de tractament tant als centres oberts com les seccions obertes i també a les unitats dependents i també a la xarxa comunitària, que moltes vegades té recursos que podem aprofitar d'alguna manera. Per últim, hem de tenir en compte que des de la Llei Orgànica 7/2003 de 30 de juny s'ha afegit el requisit per accedir al tercer grau de satisfer la responsabilitat civil derivada del delicte que a vegades ens ocasiona també algunes dificultats. Ara ja tenim els interns que estan classificats i comença el que és el compliment efectiu de la condemna. I és aquí on centrarem el gruix del tractament penitenciari. Al llarg de tot aquest compliment, i com a màxim cada 6 mesos, els interns hauran de ser estudiats novament pels equips de tractament i reconsiderar la seva classificació inicial, tal com preveu l'article 65 de la Llei Orgànica General Penitenciària. I és aquí on es produiran tant les progressions de grau com les regressions de grau, perquè el nostre és un sistema que és flexible. Un dels principis que ha de fonamentar també el tractament penitenciari és el principi d'individualització, tal com ara el nostre director general ens feia esmena, no? Es troba previst a l'article 63 de la Llei Orgànica. I què vol dir aquest principi? Doncs que el tractament s'ha d'ajustar a les necessitats criminògenes avaluades i als aspectes que cal modificar, millorar i també està dirigit a potenciar aquells factors positius que es detectin en l'intern. Si avancem en el compliment, tal com veiem en el gràfic, arribaríem a la llibertat condicional, que fins a la reforma de la Llei Orgànica 1/2015 estava considerat l'últim grau de compliment de la condemna. Ara aquesta consideració ha canviat i s'ha transformat en una modalitat de suspensió de la pena de presó amb els inconvenients i els avantatges que això té, però bueno, és la llei. I finalment arribaríem a l'obtenció de la llibertat definitiva, amb la qual s'acabaria el compliment de la pena de presó. Ara us presentarem 3 casos que ens serviran una mica de fil conductor al llarg de tota l'explicació de 3 tipus de delictes violents que són els que majoritàriament ens trobem en el nostre dia a dia. Per un cantó tenim el Pedro, que té 42 anys, ha ingressat com a autor penalment responsable un delicte de lesions de violència de gènere i complirà una condemna de 2 anys. Després tenim el Joan, que té 26 anys, ha comès un delicte d'homicidi i ha de complir una pena de 8 anys. I per últim tenim el Matías, té 33 anys, és autor penalment responsable d'un delicte d'agressió sexual i té una condemna de 16 anys. Laura, s'intervé igual amb tots els casos que acaba de comentar la Carme? Bueno, quan un intern està en règim ordinari, es treballa de forma individual i grupal. Les sortides són una eina d'intervenció per posar en pràctica el que s'ha après en els programes. La intervenció individual es caracteritza per la classificació inicial i el PIC. En un primer moment, un equip multidisciplinar classifica l'intern. L'equip multidisciplinar es composa per jurista, psicòleg, treballador social i educador social. El PIT, el Pla Individual de Tractament, s'elabora conjuntament amb l'intern i és una partida de les necessitats detectades que es proposen uns itineraris a seguir, uns objectius i unes activitats. Pel que fa a l'intervenció grupal, l'intern pot realitzar l'itinerari estàndard i la intervenció especialitzada. L'itinerari estàndard està composat per tots aquells programes que cobreixen necessitats bàsiques, ja siguin informatives, laborals i personals. I la intervenció especialitzada es composa pel DEVI, el SAC i el VIGI. El DEVI és l'intervenció en violència contra les persones. El SAC seria la intervenció sobre el control de l'impuls sexual i el VIGI és la intervenció sobre la violència de gènere. En relació a les sortides programades, dic que aquestes són una eina de preparació per la sortida en llibertat, que es fan a partir de sortides programades i de permisos. Molt bé. Us voldríem explicar ara, molt breument, com us dèiem al començament, les diferències entre el 70% de la població penitenciària, diguem, ordinària, d'aquest 30% que tenim de persones que cometen delictes violents. Neus? Els centres penitenciaris de Catalunya, com deia el Manel, tenim 2 grans grups de persones sobre les quals tenim l'encàrrec d'intervenir. D'una banda, tenim la població penitenciària que compleix delictes de caire
contra la salut pública, estafa, robatoris amb força, aquest tipus delictiu, els quals assignaríem un pla de treball en funció de l'itinerari estàndard que comentava la Laura. El perfil d'aquestes persones, generalitzant molt, podríem dir que hi ha una majoria d'interns que són estrangers, que el seu procés de rehabilitació i de funcionament a dins els centres i de projecció cap a l'exterior sovint és molt irregular, surten, tenen alguna reincidència o tornen a consumir. Nosaltres diem que progressen i regressen amb més proporció que els altres. I d'altra banda tenim els interns penats per delictes violents, sobre els quals basem la investigació i recerca que avui presentem. Les persones penades per delictes violents, en canvi, també generalitzant, compleixen penes de presó més llargues, els costa arribar a assolir les propostes de permís i el tercer grau, han de complir ordres de protecció a la víctima i també tenen responsabilitats civils força altes que han de pagar. Vaja. Per avaluar les necessitats d'intervenció, sobretot en el risc de reincidència violenta i també sobre el risc de trencament de condemna, el Departament de Justícia, a través de la seva direcció general, el 2007 va implementar l'eina d'avaluació del risc que anomenem risc-canvi. Aquesta eina ens permet augmentar l'eficàcia en l'execució de les penes i mesures, en la mesura que podem avaluar el risc de reincidència violenta, i també ens permet anar treballant les sortides dels interns, atès que el contacte amb l'exterior, tothom tenim molt clar que quan abans es comença, més efectiu és el procés de reinserció. Molt bé. Estem en el punt en el que pràcticament us podem dir quines són les diferències entre un grup i l'altre. Ens interessaria ara centrar-nos en aquest canvi de model d'intervenció. Laura, què hauria passat amb en Joan si s'hagués intervingut com s'intervenia fins ara? Doncs s'hauria classificat en segon grau, s'hauria elaborat un pla de treball i hagués fet diferents programes. Pel tipus de delicte comès, hauria fet el debi aproximadament cap als 4-5 anys del compliment de la seva condemna. Prèviament a aquest programa n'hauria realitzat d'altres fent una sobreintervenció. Suposant que tot anés bé, començaria a sortir de permís a partir dels 6 anys del compliment de la seva condemna i amb prou feines es podria fer un acompanyament a l'exterior en les mesures comentades. Si parlem del Matías? Doncs molt similar que amb en Juan, però amb una condemna molt més llarga i sense opcions de treballar les seves necessitats fins molt avançada la condemna, provocant més dificultats en l'eficàcia de la seva intervenció. I el Pedro? En Pedro venia d'un compliment amb mesures d'execució a la comunitat. Ha fet un trencament de condemna per saltar-se l'ordre d'allunyament de la seva parella, per la qual cosa el jutge l'ha enviat a presó. Segurament podria valorar-se la classificació inicial en tercer grau i el compliment en semiobert, però el més comú és que se'l classifiqui en segon grau i se li proposi fer un programa específic VIGE. Mentrestant, no tindrà sortides. És possible que no accepti la seva responsabilitat en els darrers fets i quan s'hagi pogut treballar amb ell, la motivació al canvi estigui molt a prop de la seva sortida definitiva. En el pitjor dels casos, si no veu cap benefici en el PIT i no està d'acord, sortirà directament sense tenir contacte amb l'exterior fins a la finalització de la seva condemna. I en el millor dels casos, haurà pogut fer el programa sense haver tingut massa preparació per la seva sortida en llibertat. Quim, llavors què es proposa de canviar el vostre model d'intervenció? Doncs el que ha explicat la Laura, abans tot el que s'estava fent era que tots els interns per tipologia delictiva havien de fer el programa especialitzat en el que es sobrecarregava la intervenció en algun dels casos i s'iniciava molt tard els inicis de sortides a l'exterior. El que plantegem ara són tres aspectes que incorporem nous. Seria una avaluació inicial exhaustiva i especialitzada que marcaria l'itinerari de tractament a seguir i aquí incorporaríem el model d'Andreu Sivonta, RNR, el risc canvi, risc, necessitat, responsabilitat, en el que s'incorpora el principi d'intervenció mínima, en el que impera doncs, a major risc, més intervenció, menys risc, menys intervenció i si no hi ha risc, cap intervenció.
També el que incorporem aquí és iniciar els programes el més aviat possible perquè fomentem tastar tots els aprenentatges incorporats en la intervenció en medi obert. També tenim altres itineraris, com ha comentat la Laura, l'itinerari estàndard incorporat amb els intents que han comès delictes violents i també l'itinerari de tercer grau. Després, el que vull explicar és com fem efectiu aquest canvi que he estat explicant. El que vertebra o el que són pilars en aquest nou sistema que nosaltres defensem seria les dues eines que són el risc canvi i la valoració obtinguda de risc de predicció de reincidència violenta amb alt, mig i baix, i també un altre component bàsic que seria el nivell de complexitat de cada cas, que seria les necessitats criminògenes detectades per abordar en el cas concret que valorem. Val? També tindríem altres variables, com seria la motivació al canvi, saber en quin moment o estadi de canvi que està l'intern envers el seu tractament, veu o com afronta el pagament de la responsabilitat civil, també el suport extern que pugui tenir fora aquesta persona i també la durada de la condemna. Llavors, en funció d'aquest risc avaluat i la complexitat detectada, tindríem quatre itineraris possibles. Un seria el de risc o mig en complexitat alta o moderada, que correspondria a un itinerari de violència intensiva; el risc baix, complexitat moderada, que correspondria a un itinerari de violència bàsica; el risc mig, de complexitat baixa, que correspondria a un itinerari estàndard; i el risc baix, complexitat baixa, que correspondria a un itinerari de tercer grau a l'exterior. Això, qui ho porta a terme en el nostre centre de Quatre Camins? Això es va fer i es va portar a terme mitjançant la creació d'un equip multidisciplinar nou, format per una jurista, que seria la Carme, un psicòleg, que seria el Miguel, una educadora social, la Laura, i el col·lectiu de treball social, que està aquí representat per la Neus. Aquest equip és un equip transversal que treballa per tot el centre, ja que les funcions que tenen són les que diré ara. Val? Primer seria responsable de realitzar totes les classificacions inicials dels intents que han comès delictes violents. L'altre seria avaluar tots els intents del centre que han comès delictes violents, dissenyant el seu PIT en funció del risc i les necessitats criminògenes detectades, i aquesta acció es faria de manera coordinada amb els equips referents dels intents. I també planifiquen els grups d'intervenció que es porten a terme en el centre. També avaluen els casos d'intents que no han comès delictes violents però que tenen un comportament molt violent, inadaptat a presó, que també serien per avaluar i si han d'intervenir en la seva problemàtica violenta. En la diapositiva dels casos del Matías, Juan i Pedro, com ha comentat abans la Laura, doncs el que passaria si estiguéssim en el model antic que estàvem nosaltres funcionant, l'assignació seria fer el programa per assignació per tipologia delictiva, o sigui, tots farien el programa, farien una temporalitat d'aquest programa més tarcadora i les seves sortides a l'exterior estaria condicionat per els altres dos components, o sigui, sortirien més tard i potser no arribarien a la llibertat condicional, que és el que també es buscaria, perquè totes les recerques apunten que tota la reincidència delictiva disminueix en els casos que els interns hagin estat en llibertat condicional. En el cas que nosaltres, o en el model que nosaltres defensem i es posem aquí, doncs l'avaluació inicial seria en aquest període abans de la quarta part, en la qual valorem el risc canvi, fem l'avaluació de la complexitat, a l'estadi de canvi, com afronta l'RC, i tot això es marcaria el seu itinerari d'intervenció. En el cas que nosaltres hem parlat, amb el Pedro, per exemple, si fos un risc alt detectat amb una complexitat alta perquè hi ha factors de risc presents, com poden ser la problemàtica
toxicològica, és reincident, és molt impulsiu, no és conscient de la seva problemàtica, que no fa front a l'ERC, doncs aquest intern marcaríem el seu itinerari per un itinerari intensiu de violència, malgrat la seva curta condemna, que són 2 anys. En el canvi, si féssim una valoració del mateix cas, però si detectéssim un risc baix, complexitat baixa, doncs faríem potser un itinerari en tercer grau. Molt bé. Doncs en aquest punt és quan creiem que us hem pogut dibuixar més o menys aquest cas en què han consistit. El Centre Penitenciari de Quatre Camins es va plantejar que no únicament volia fer aquest canvi, sinó que el volia avaluar, i aquí va ser quan ens van posar quasi un any, sembla a vegades que això són coses de 2 dies, vam trigar quasi un any en poder fer el model d'intervenció del qual després hem fet tota aquesta feina. Us la presentem molt sintèticament. El que vam fer va ser decidir tenir un grup control, que eren totes aquelles persones que havien fet el programa de violències el 2015, al centre penitenciari Quatre Camins. Per tant, aquest grup vam recollir tot un seguit de variables i hem contrastat contra el que li hem dit grup programa. Qui és el grup programa? Doncs totes les persones que a partir del 2016 s'han incorporat amb el nou model d'intervenció. I per tant, estem treballant amb aquests factors que acaben ara de comentar-nos els companys. De tots s'han recollit les variables que hi ha al sistema penitenciari informàtic català. Per tant, tenim les incidències, tenim els expedients, tenim les progressions, les regressions, els canvis amb el PIT, les valoracions del SAM. Tenim tot un seguit de variables que les tenim amb els dos grups. I a més, moltes d'elles les tenim en 3 moments de mesura. Abans de fer el programa, només acabat el programa, i al cap de 6 mesos d'haver acabat tot el procés. D'acord? Per tant, si els interns han fet els mateixos programes, perquè els programes són els mateixos, estan en la mateixa presó, en principi el que ha canviat és el model d'intervenció i el perfil dels interns no és massa diferent al que hi havia el 2015, al que hi havia el 2016, el que podem pensar que si hi ha canvis, a l'avaluar els resultats, millores o el que sigui, doncs això pot ser fruit, encara que sigui parcialment, d'aquest nou canvi de model. D'acord? Què és el que buscàvem i el que ens va costar molt de dissenyar en tot aquest any de feina de noviatge que vam tenir entre els dos equips? Doncs saber què volíem. Volíem disminuir el risc valorat, augmentar factors protectors, que dintre del centre evolucionessi institucional millor, és a dir, que no hi hagués tants conflictes, que hi hagués més predisposició a canviar com a persona, que estigués més implicat i que tingués més clar l'intern què s'esperava d'ell. D'acord? Aquesta era una mica la filosofia que hi havia al darrere del model d'intervenció. La finalitat, Neus? La finalitat de la recerca tenia dos grans objectius. Un era en relació a les persones penades sobre les quals treballem i intervenim per poder valorar si la intervenció proposada disminuïa els factors de risc de reincidència violenta i també les necessitats criminògenes. I per altra banda, també en relació als processos, a com ens organitzàvem el centre i com s'implementaven les propostes de l'equip, si eren pràctics, si eren inclusius i si s'ajustaven o no als recursos existents. Per fer la recerca que presentem hem treballat amb 121 individus. 45 d'ells formaven el grup que en dèiem el grup control, que eren interns que durant el curs 2015-2016 començaven els programes d'intervenció sobre els delictes violents que s'havien marcat en funció del model abans de l'aplicació del model que us estem plantejant ara, que era intervenció en funció del tipus delictiu només. I l'altre, el grup programa, són 76 individus sobre els quals els PITs elaborats i els plans de treball que han tirat endavant ja han estat dissenyats en funció del model d'avaluació del risc i dels factors criminògens. Per fer la recerca vam elaborar 18 documents per a la recollida d'informació a banda de la que hem recollit del sistema informàtic de penitenciari català, del CIPCE, de la base de dades.
i hem treballat amb 467 variables diferents. La informació l'hem agrupada en quatre matrius. La matriu 1 agrupa variables que recollim en diversos moments del procés de la persona, és a dir, el moment 1, el moment 2, que és quan acaben la intervenció, i el moment 3, que és 6 mesos després d'haver acabat la intervenció. La matriu 2 recull la valoració dels professionals i els estàndards de qualitat. La matriu 3 recull les variables relacionades amb l'opinió i la valoració que han fet els interns de la intervenció que hem proposat amb ells. I la matriu 4 recull les variables que tenen relació amb el PIT i amb el pla de treball proposat. Perdoneu. La recerca l'hem fet professionals de quatre camins, tant tècnics com comandaments, intermedis i el subdirector de tractament, que hem fet la coordinació tècnica, l'aplicació del projecte d'intervenció i l'avaluació. Pel part del centre d'estudis han fet la coordinació científica de la recerca i l'avaluació i per part de la direcció general hi ha hagut la supervisió tècnica també de tot el projecte i de la seva implementació. Molt bé, i ara anem directament al resultat del programa que us els anirem presentant lligades a les conclusions. Miguel? Perdón. Lo primero que hemos tenido que hacer ha sido mirar si ambos grupos se podían comparar. Los resultados nos indican que el porcentaje de internos con riesgo alto y medio es similar en ambos grupos, en el grupo control y en el grupo programa. De las 104 variables que se han comparado, solo hay diferencia en 15 variables. Esto es significativo en los dos grupos. La mayoría de estas variables se explica por la misma selección de la muestra. En el grupo programa hay un 30% de internos de riesgo bajo y complejidad baja que han sido clasificados inicialmente en tercer grado. Estos internos se encuentran en un centro web y no han realizado la intervención junto al resto de internos del grupo programa de riesgo medio o alto que sí que se quedan dentro del centro. Esto no ha ocurrido en el grupo control, que estaban haciendo la intervención todos los internos con diferentes tipos de riesgo. Esto dibuja un perfil de grupo de internos que corresponde al grupo programa y que realizan intervención con un porcentaje de personas con factores de riesgo más alto que no en el grupo control. A pesar de esto, ambos grupos son perfectamente comparables. Por lo tanto, si los dos grupos son similares, la diferencia que encontramos en las variables de control de cambio que estudiamos las podemos atribuir, aunque sea de forma parcial, al efecto del nuevo programa de evaluación de la violencia. Y las variables que hemos estudiado han sido estas 30 y se han medido en diferentes momentos, como ya he definido Manel anteriormente. De estas 30 variables queríamos remarcar la mejora en la conducta, que la medimos a través del SAM, que es el sistema de evaluación de los internos que se utiliza en los centros penitenciarios. Se ha visto que se han reducido el número de letras C y D en la valoración trimestral que se hace. Esta valoración es de las actividades que se realizan dentro del centro penitenciario y de la conducta. A más, si estos internos están disfrutando de salidas al exterior, también entra dentro de la evaluación. De este resultado de valoración se hace una asignación de letra, que puede ser B, C o D, siendo A la mejor letra y D la mejor valoración, quiero decir, y D la peor valoración. Per tant, tenim 30 variables. El nou model millora alguna cosa aquí? El nou model sí que millora diverses coses i una de les que milloren és en la reducció tant d'incidents com d'expedients disciplinaris. En la reducció d'incidents es produeix un 40% menys que el grup control, que es mantenen. La reducció d'expedients disciplinaris també hi ha una reducció del 50% dels expedients greus, en el grup control també es manté, i també hi ha una millora en la conducta que s'observa amb la reducció de les lletres més desfavorables del SAM, de les lletres C i D, que millora també en 10 punts per sobre del grup control. El que també s'observa una millora bastant significativa seria en relació amb les progressions de grau en tercer grau. Les progressions de grau s'observen un 21% en el grup programa i en el grup control no hi ha cap, o sigui, és zero. Llavors, aquí sí que, evidentment, és una dada molt significativa
que hem de tenir present. Evidentment, en els manteniments de grau, evidentment és també superior en el grup programa que en el grup control, ja que hi ha un 12,8% i hi ha absència de regressions de grau en el grup programa i en el grup control sí que es produeixen en un 4%. O sigui, en aquests aspectes redueix la conflictivitat i augmenta les progressions a tercer grau. On no s'observen encara millores seria en tres aspectes de concessió de permisos ordinaris, la disminució del risc en factors dinàmics individuals del risc canvi i la valoració en el pronòstic de risc canvi global. Aquí podrien tenir diverses explicacions en les quals podem detectar que potser hi ha un temps de seguiment una mica curt, que evidentment és un any d'investigació i que encara tenim dades per recabar perquè hi havia molts interns que n'havien acabat el programa quan van fer el tall en la investigació que va ser el setembre de l'any passat. També podem valorar que amb la disminució de factors de risc dinàmics és difícil abordar doncs, aquestes variables individuals amb estructures personals prou consolidades i difícils de modificar, això també seria un inconvenient, i l'altre dels possibles inconvenients és aquest nou canvi de model d'intervenció, que és un canvi de cultura dins del sistema penitenciari i que això doncs, hem d'anar a poc a poc i a partir d'aquí doncs, amb el temps se suposa que hi hauran les dades que puguin modificar. Molt bé. I les noves agrupacions itineraris funcionen, Miguel? Pues sí. Se confirman que sean los cuatro grupos y cuatro itinerarios que ya se han explicado anteriormente. ¿Vale? El porcentaje de la izquierda, vemos que es el peso de cada grupo, de cada uno de los grupos que se ha seleccionado. El porcentaje de la derecha, que indica el peso de los internos que han sido asignados a cada uno de los itinerarios. Las flechas, las más gruesas, indican las trayectorias más utilizadas. Y vemos que hay una tendencia bastante lineal en la derivación de los grupos a los itinerarios, tal como explicó anteriormente el Kim. Las flechas delgadas muestran otras trayectorias que se han realizado. De los cuatro grupos vemos que el más reducido es el de riesgo medio, complejidad baja, con un 7%. Y el más numeroso es el de riesgo medio alto, con un 41% de interno. El itinerario más utilizado es el de violencia básica y vemos también que el itinerario estándar es el que recibe internos de los cuatro grupos que se han clasificado. Vale. Queremos explicar también UD de Cambi, de Prochaska y de Clemente, que es el que hemos estado utilizando para valorar la motivación de los internos. Prochaska y de Clemente formularon la hipótesis que los cambios de conducta siguen una serie de etapas o de estadios y para conseguir el éxito del cambio resulta fundamental saber en qué etapa se encuentra el interno en el momento de la evaluación. Esto respecto al problema, claro. Esto es con la finalidad de poder diseñar el itinerario más adecuado para cada uno de los internos. Los estadios son precontemplación, que es cuando la persona no tiene conciencia de problema y tampoco tiene necesidad de cambio. Contemplación, donde ya el interno empieza a reconocer en parte su problema, pero aún no hace ningún gesto para iniciar un cambio en este sentido. Preparación, ya surge aquí esta necesidad de cambio. Y el estado de acción, que se refiere al momento en que la persona ya hace esfuerzo, ya se implica en algún tipo de intervención para poder realizar este cambio. El estado de mantenimiento, donde ya se dan cambios y a más el interno es capaz de utilizar mecanismos para prevenir la recaída. El estado de finalización, que bueno, se acaba cuando ya la persona consigue el éxito. Ahora, siguiendo los ejemplos que estábamos explicando antes, el caso de Pedro. En caso de que Pedro diese un riesgo bajo en reincidencia violenta, es consciente que tiene un problema y a más presenta necesidad de cambio, es decir, se encuentra en un estadio de preparación o de acción, y además se identifican pocas necesidades criminológicas relacionadas con el caso, consideraríamos que la complejidad de este caso sería complejidad baja y podríamos clasificar a Pedro en un tercer grado. Esto facilitaría que pueda hacer intervención en el exterior y facilita su proceso de reinserción. Vemos también, bueno, los resultados han indicado que la mayoría de internos
Valorar la motivación, perdona, valorar la motivación en el inicio de la intervención, de la evaluación, es un factor importante, ¿vale?, para poder realizar este itinerario, como habíamos dicho. El 82,4% de los internos que estaban en fase precontemplativa o contemplativa se han mantenido en segundo grado. En cambio, un 20% de los que estaban en fase preparación-acción en la clasificación inicial forman parte del grupo que se han mantenido en tercer grado, o bien un 30% han mejorado incluso su situación pudiendo acceder a la libertad condicional. Si la motivación al cambio resulta relevante en el momento de la valoración, de la evaluación de la clasificación, para la clasificación, no lo es cuando ya se ha iniciado el itinerario de intervención. Los resultados nos han indicado que está en un estadio más o menos predispuesto al cambio en el momento de realizar el programa de intervención. Esto no influye en el porcentaje de progresiones, de permisos ordinarios, de salidas programadas, de incidentes, expedientes disciplinarios, regresiones que hayan podido dar en los casos. Esto se explica porque mejorar la motivación probablemente es uno de los objetivos de la intervención que se tiene que realizar en segundo grado. Molt bé. ¿Y qué piensan los profesionales de la resta del centro a qui han preguntat? Quin... Doncs els professionals posen en valor que el nou sistema, el nou model, permet distribuir de forma més assumible les càrregues de treball, possibilita també dedicar més temps i esforços de tractament als casos que més ho necessiten, els dels riscs, i menys els que no necessiten tanta intervenció, de menys risc. També els professionals coincideixen que la informació obtinguda i el nou mètode els dona més seguretat i concreció a l'hora de plantejar objectius de treball amb els interns. Neus? Per altra banda, també trobem que els interns, al tenir escurçar-se els temps d'espera fins a iniciar la intervenció específica, genera una motivació positiva. Hem de tenir en compte que en el sistema penitenciari, tal com el tenim organitzat, els programes d'intervenció específica en anomenem finalistes perquè són un pas previ a l'accés a l'exterior. En la mesura que els interns estan veient doncs, que en els seus plans de treball els temps s'escurcen i poden començar la intervenció abans, sempre tenint en compte les seves necessitats criminògenes, això els estimula i és positiu. I creiem que pot ser molt beneficiós de cara al retorn al seu entorn exterior. I per altra banda, també hem vist que les propostes que ha fet l'equip, tant el disseny dels PITs com a les classificacions inicials, són acceptades majoritàriament per la part de la Junta de Tractament i també per la Direcció General. Tal i com veiem en aquest quadre, correlacionen gairebé el 100% les propostes que han fet l'equip amb les propostes que eleva la Junta de Tractament a la Direcció General i les resolucions del centre directiu. Això també és positiu pels interns. Per nosaltres ho és, perquè reforça una línia de treball que hem començat a implementar, però pels interns també, perquè van percebent que tota la institució està alineada i coordinada amb una orientació de la intervenció. I per aprofundir això que ara comentava la Neus, també hem recollit l'opinió dels interns, el que els hem preguntat específicament, amb uns qüestionaris preparats ad hoc per aquesta recerca. Els resultats, Quim? Doncs els interns manifesten un alt grau de satisfacció amb els diferents programes d'intervenció en els que han participat, siguin riscos alts, baixos, complexitat mitja, alta, baixa, sigui itinerari estàndard, tercer grau, opinen que estan satisfets en el seu programa d'intervenció. I ho recomanaria a un amic, però ells no tornarien a repetir el programa. Val? Això estaria de les recerques que s'han fet en cercles, per exemple, més que res estaria vinculat amb l'efecte negatiu en els intents de tornar a parlar una altra vegada del delicte. No? Llavors això se suposa que ells estan satisfets en el que han fet, però que ho recomanarien, però no ho tornarien a passar una altra vegada per aquesta experiència de tornar a parlar de el seu delicte i del procés aquest delictiu. Mm-hmm. Per això també ja no sorprèn tampoc que el 54% manifesten no estar d'acord amb el seu PIT,
però que això no afecta en la resta de respostes en el qüestionari, que inclús valoren millor que altres de millor risc, doncs, o d'una major opinió en relació al seu pit. Vale? Molt bé, ja hem arribat a la part final en la que us presentem les propostes i les presentem no totes, sinó les que hem seleccionat en dos blocs. Les primeres són les referides al programa, us explicarem concretament 6 d'elles, i en la segona part us explicarem les més referides a la implementació general, el que aniria més enllà del que pensem que es pot fer al Centre Penitenciari Quatre Camins. Les referides al programa, Neus, quines serien les propostes que hem seleccionat? En relació al programa, demanar al Centre Penitenciari Quatre Camins que mantingui el model de diagnòstic i intervenció en relació a les conductes violentes, i per altra banda fomentar el treball amb els equips a partir del qual plantegem la vinculació de la persona penada cap a l'exterior durant la intervenció específica, no esperant que la finalitzi. Otra propuesta es seguir con la segunda parte del estudio a partir, bueno, de aquí a 2 años para poder valorar los resultados en cuanto a reincidencia. Además, también está previsto hacer un seguimiento longitudinal tanto del grupo programa como del grupo control a partir de 2020 con la finalidad de poder comprobar si se mantiene la situación dentro de la institución, si han iniciado cadena permisiva y los motivos, las modificaciones al risk cambio y las progresiones de grados que hayan podido haber. Se considera necesario también utilizar el modelo de Prochaska y Clemente para poder valorar la motivación de los internos, la motivación por el cambio. Y por último, se propone estudiar fórmulas que ayuden a aumentar el grado de protagonismo de los internos dentro de su proceso de inserción, con una mayor participación en la elaboración de los PIS, que se hagan partícipe de nuevos compromisos y responsabilidades. Y referidas a la implementación general, las propuestas que usem. Que tots els centres penitenciaris de Catalunya tinguin un sol equip que avaluï i faci els PITs dels interns condemnats per delictes violents. Això ens implicaria que si tots apliquem el mateix model, tots treballem a tots els centres amb aquest model, facilitaria que si un intern va d'un centre a un altre puguem assimilar els PITs, validant el diagnòstic que ja s'ha fet i adaptar-lo a les activitats i a la proposta formativa de cada centre. També pensem que és important que des de la Direcció General es consideri assignar algun tècnic la funció de supervisor tècnic de la implantació d'aquest estil de treball als diferents centres. Hauria de ser algú familiaritzat amb el model i alineat també amb la implementació del model. I per altra banda, també establir un pla de comunicació durant aquest 2018 per presentar els resultats d'aquesta millora, d'aquesta proposta de recerca i de proposta de treball, els agents més directament implicats en la presa de decisions en relació a les propostes que fem als centres penitenciaris i que poden tenir influència en l'èxit o el fracàs de la implementació del model. Pensàvem en jutges, fiscals, directors de centres, professionals, a l'abast de tothom. I finalment l'última, director general, posar en valor i incentivar des de la vostra direcció tot aquest tipus de propostes que parteixin d'equips interdisciplinars jerarquitzats, però que siguin absolutament alineats per poder tirar endavant aquestes propostes de millora, d'innovació, i que ens demanin l'ajuda al centre d'estudis perquè els hi puguem ajudar a implementar-les. Res més, moltes gràcies per la vostra atenció i a partir d'ara obrim un torn de preguntes. Us penjarem aquí, ja ho teniu penjat, de fet, si entreu a la pàgina web i entreu al catàleg, trobareu la recerca, no cal que la copieu. Demà passat, a tots els que esteu inscrits, que per això us demanàvem, rebreu un correu electrònic amb els links, i aquí us trobareu, quan entreu al catàleg, us trobareu diverses coses. La recerca sencera, que té 150-160 pàgines, en la que tot això que us hem explicat està molt detallat. A més, hi ha uns excels que estan per capítols i amb els excels trobareu els resultats pormenoritzats. I, per tant, trobareu les diferències entre un grup control, amb el grup programa, trobareu
l'abans, el després, trobareu tota aquesta informació. Qui no tingui massa ganes de llegir, trobarà un resum executiu de 21 pàgines, molt ben sintetitzat, i per tant, en 21 pàgines tindreu tota la informació resumida. Però també us hem adjuntat tot un material complementari que pensem que dona valor a la recerca, que és els qüestionaris en toc que han fabricat els companys, per si algú els vol utilitzar. A més, també hi ha una cosa que no es fa massa en les recerques i que nosaltres ens orgullim de mantenir-ho, i és explicar el treball de camp. I aquí hi ha un capítol, els annexos, que està als annexos, però és molt important, que és tota la feina de camp que han fet aquí dos companys que el volem esmentar, el Joaquim Grau i el Rodri Custodio, que han estat dos col·laboradors que ens han ajudat moltíssim i que han estat les persones que han estat perseguint tant els professionals com els interns, com els altres professionals, perquè els hi contestessin d'una manera la més objectiva possible aquelles preguntes que els hi anàvem fent. I ells han redactat aquest capítol i està explicat la cuina de les recerques, que moltes vegades això no s'explica enlloc. I us recomano, sobretot si hi ha molts estudiants, perquè veieu una forma de fer d'aquest cas concret del model que hem seguit en aquesta situació. Teniu prou informació i amb tot això i altres coses que anirem posant, doncs esperem que ens molesteu molt i ens feu moltes preguntes, i endavant qualsevol pregunta que tingueu a fer. Gràcies.